Els 14 veïns que divendres van ser desallotjats de la plaça d'Isop a causa d'un esvoranc al paviment podran tornar als seus habitatges a partir d'aquest dilluns a la tarda, quan s'hagin restablert tots els subministraments de la finca. Un cop assegurada l'estabilitat de la zona, els serveis tècnics estan treballant per restituir el clavegueram malmès i per restablir el clavegueró del carrer de Plutó. Alhora, tal com ha explicat el tinent d'alcalde d'Hàbitat Urbà, Antoni Vives, ara s'estan realitzant actuacions preventives. Hem volgut fer dues coses. En primer lloc, refer tots els plànols relacionats amb els antics torrents i les antigues mines d'aigua que hi havia en aquesta zona. Necessitem actualitzar la informació en funció també de les construccions que s'han fet posteriorment al damunt per tal de veure quin és el camí que agafa l'aigua. Volem que tothom pugui estar tranquil i, per tant, nosaltres procedim a partir d'avui mateix a un procés de seguiment del que és tot el barri des d'un punt de vista de la seva estabilitat per tranquil·litat de tothom. Es continuen investigant també les causes exactes de l'esvoranc, produït inicialment per la ruptura d'una canonada. No es pot dir en aquests moments quina és la causa exacta que ha provocat aquest ensorrament. El que sí que es pot dir, segur, és que les característiques del terreny fan que hi hagi elements propicis a que situacions com aquestes passin. Per molt petit que sigui l'escapament, volem tenir la certesa de com funciona tot això. Els responsables del districte, així com dels cossos de seguretat, es reuniran dimarts amb els veïns del barri de la Teixonera per explicar les actuacions realitzades i pendents de dur a terme a la zona.